Barcelona contra la paret és, és una festa a la que nosaltres convidem els espectadors. És una festa que passa a Barcelona i és un relat de la ciutat, un relat possible de la ciutat. Hi ha moltes maneres de relatar Barcelona i nosaltres fem la nostra. Mira, ja ho estic. Pels 2.549 pisos que tenen buits a Barcelona, els bancs i la Sareb, i pels 30.000 pisos d'altres propietaris. I es parla de la repressió de la dissidència, es parla de la violència institucional, es parla de la violència policial, es parla dels maltractaments en les situacions de privació de llibertat, es parla dels muntatges policials, de tot el que és, bueno, del que nosaltres hem pogut entendre que hi ha sota la Barcelona de la màscara, la Barcelona de la marca, la Barcelona guapa. És una obra que ens mostra i ens permet entendre quines conseqüències personals té a ser víctima de la violència institucional. Més enllà del càstig que et caigui, quin preu té ser víctima d'un muntatge, d'una mentida policial, quin preu té estar en aïllament quan no hauries d'estar en aïllament, quin preu té ser una represaliada. Pero si un funcionario público o quien quiera que actúe como funcionario público aplica violencia sobre tu persona y estás en una situación de falta de libertad, que sea una comisaría, una cárcel, un 10, o le tenéis la calle en una mani con una puta celda minúscula, en una puta celda minúscula con una puta ventana ridícula y dejada como esta. Pues esto es tortura. Esto es puta tortura, te pongas como te pongas, no me jodas. 14 de novembre del 2012, vaga general. Soc Esther Quintana, perdo l'ull per una bala de goma. 6 d'octubre de 2013, soy Juan Andrés Benítez. Muero por los múltiples golpes que recibo en la zona cranoencefálica, que me provocan un fallo cardíaco cuando soy reducido por los mozos de escuadra en la calle Aurora del Raval de Barcelona. 2 d'abril del 2014, soc Alfons Ballart. Moro després de patir un brot psicòtic a plaça Molina. En lloc de rebre atenció mèdica, soc reduït per 6 mozos d'escuadra. 10 d'abril de 2015, soy Raquel F. Me suicido dentro del módulo de aislamiento en la cárcel de Brials. Llevo 8 meses en primer grado. Un dels casos que teníem clars, que teníem ganes que estigués en escena, era el cas del 4F. Llavors, un dels personatges parla del cas 4F, diguem. El que passa que, ja et dic, tot està ficcionat d'alguna manera. No fem una biografia de ningú, ni fem un documental de ningú. Nosaltres hem extret el que nosaltres entenem que és aquest cas i ho hem portat al personatge que hem creat. Hi ha un altre personatge que ens parla de casos com podria ser l'operació Pandora o la repressió de la dissidència dels moviments anarquistes, però també tot extrapolat, no? Vull dir que no és necessàriament una persona del cas Pandora, però podria ser. I després l'altre cas és un cas d'una noia que es va suïcidar dins del mòdul d'aïllament l'any passat, el cas de la Raquel, i que en principi no entrava dintre el camp que nosaltres pensàvem d'investigació, però que després amb tot aquest període de documentació ens vam adonar de la importància de portar la problemàtica dels centres penitenciaris i sobretot dels mòduls d'aïllament aquí a escena i parlar-ne. En el fons estem explicant tres tragèdies. Són tres tragèdies actuals, llavors la gent reacciona com a tal. Jo a vegades veig cares de vergonya, no? De dir, una cosa molt col·lectiva, no? Que tots podem sentir quan sentim aquests casos que passen al costat teu i dius, quina vergonya, no? Que això estigui passant aquí i què estem fent? Veig moltes vegades aquesta resposta. No, disculpa, ara jo et faig una pregunta. Tot té dret a defensar-se, no? Sí, però el contenidor, què t'ha fet el contenidor? Quina culpa en té el contenidor? Em ve d'això de fer-se. I quina culpa era de les històries que són invisibles? Podria dir que la protagonista de l'obra és Barcelona, però crec que no és veritat. Crec que els protagonistes de la peça són les persones. Són les persones
que en aquesta Barcelona guapa i en aquesta Barcelona de l'acolliment i a la Barcelona de la millor ciutat europea i totes aquestes coses han patit. I penso que el protagonista de l'obra és aquest patiment, poder, i les persones que l'han patit. Així en general, i que no són només persones que pateixen a Barcelona. Penso que és que en aquestes democràcies en les que estem vivint, o preteses democràcies, hi ha a totes les ciutats europees o així occidentals, diguem, hi ha persones que pateixen així. Llavors, penso que aquests són els protagonistes, els ningú, els que no tenen una història reconeguda.